Generalitzar és difícil, però al voltant meu les coses van així. Els meus amics diuen unes coses i en fan unes altres, mentre que les meves amigues sempre acaben convertint la raó en un sentiment. Quan creuen que saben quin camí els convé, l'agafen sense desviar-se'n. Els homes són tàctics, les dones són estratègiques. Saben què volen i aparentment també saben com aconseguir-ho. Funcionen en plans quinquennals i això els dona un fons totalitari que m'espanta i de vegades me n'allunya. Suposo que Pla també l'espantava i que instintivament una part d'ell conspirava per mantenir-se solter. Era la seva part intel·ligent. La més animal li reclamava companyia i d'aquí devien sortir les pàgines sobre l'amor físic de notes disperses. Pla hi escriu: si l'atzar us permet d'entrar en la vida d'una dona sensualment intel·ligent, eficaç i no excessivament folla, no la perdeu de vista. No n'hi ha pas gaires. Les formes literàries més o menys sentimentals de l'amor o són criaturades o són gagaïsmes. Les formes de l'interès són una simple comptabilitat. L'amor real i durable és el físic, el sensualment compartit. Aquestes notes m'haurien fet companyia si les hagués llegit abans. Alguna vegada he trobat persones que m'han dit, quan he elogiat la pell, el tacte, determinades proporcions i qualitats físiques d'una dona. El físic no és important, Enric. El que compta és la intel·ligència. La intel·ligència queda i el cos es marceix. No, la intel·ligència és un dels béns humans més repartits, més que la riquesa, la salut o la sort. De genis n'hi ha pocs. De persones capaces de dir una frase brillant al dia, n'hi ha cabassos. La intel·ligència es confon amb factors que, a diferència de l'amor físic, es poden corregir amb esforç. El veredicte de l'amor físic és inapel·lable, no es pot canviar. L'amor físic és l'origen i el resum de tots els altres amors. Com els diners, no sembla important fins que manca. L'encaix dels cossos pertany al país de l'amor, que és un país de silencis i d'escalfor. L'encaix de les intel·ligències pertany al país de l'amistat, que és un país de xerrameca, i entre una dona i un home no és impossible, però és poc probable. En una relació, l'ideal és reconciliar els dos països, però l'última paraula l'ha de tenir el cos. Per això ara, llegint aquestes notes sobre l'amor físic de Pla, tinc la impressió que són producte d'una experiència amarga. Pla diu que les va escriure als anys 20, a París, però no m'ho crec. No s'hauria embolicat amb l'Adi si hagués sabut les coses que ell escriu.